Eixim ara a la superfície i de la Vila Joiosa pugem cap a la localitat de la Ribera, Vilanova de Castelló, on estan vivint una jornada per als més menuts esportiva molt interessant. La nostra companya Sandra Calabuig ens demana pas en directe, connectem amb ella. Bona vesprada, Sandra. Hi ha planter de pilotaris a esta localitat? Sí que hi ha, sí, perquè el taller acaba de començar, és el taller infantil, així al carrer Les Sendes, i ja us podeu fer una idea. Tenim a xiquets i xiquetes que tenen moltes ganes d'aprendre a jugar a pilota, el nostre esport. I a més també dir-vos que així, a este municipi de la Ribera Alta, doncs la pilota està molt arrelada, perquè durant la setmana de festes, doncs aquesta setmana, són moltes les activitats que hi ha programades, que des del club s'han interessat per tal de fomentar, com dèiem, aquest esport. Jo tinc així a Ricard, que ell és pilotari i també és monitor, i està avui així participant d'aquest taller per als xiquets i les xiquetes, un taller obert perquè tot aquell que vulga puga aprendre el nostre esport autòcton, no? Sí, la idea és això, un taller obert a tots aquells que vulguin participar i conèixer de primera mà l'esport de la pilota. I mireu, així teníem una xicoteta exposició prèvia, perquè clar, abans de posar-se a jugar, els xiquets i les xiquetes han de saber i han d'aprendre un poquet la història de l'esport i també algunes coses importants. No? Conta'm un poc què podem veure en esta exposició. Sí, paral·lelament al taller també fem una exposició per a que tots els pares o aquells interessats que vulguin conèixer més coses sobre la pilota puguen aprendre. I això és el que fem durant aquestes taules. Hi ha material, hi ha documents gràfics, fotografies que poden... Un poc d'història. Però mireu, jo crec que vos podem mostrar com està anant aquest taller infantil i com estan començant a iniciar-se en aquest esport. Bé, tenim xiquets i xiquetes que ja estan en escoles de pilota, però tenim altres, a veure, els pares, ahí en primera fila, així estan els pares i les mares, veient els xiquets jugar. Mireu-los quina traça tenen ja, des de ben xicotets i des de ben xicotetes. Així estan, a veure, però què el passa que estàs tan content? Què ha passat? Anem guanyant. Què ha passat? Anem guanyant. Aneu guanyant, això està molt bé. I a veure, què ha sigut en aquests moments el millor? Qui ha fet què? Què ha passat? Que han marcat dos gols nosaltres i ells un. 2 gols. Els termes encara els tenim que polir un poquet, no? Sí, Falta anar introduint lèxic. Ja per el primer dia que ve i està interessant-se des de ben xicotet per la pilota. Espero que continuï jugant poquet a poquet, ara després ens direm quatre coses. En això consisteix el taller. Però mireu, caminem per este carrer i així podeu veure com està anant un poc esta activitat. Perquè allà al fons tenim els xiquets i les xiquetes que sí que ja estan un poc més iniciats en aquest esport, en la pilota valenciana. I preguntarem a veure per què els agrada. Sobretot també dir-vos que després d'este taller les futures promeses juguen una partida, És a dir, que ja tenim futures promeses, no, Ricard? Sí, ja n'hi ha... Malauradament enguany no han tingut escoles en Castelló, però sí que hi ha un club que intenta estar actiu, també està participant en el taller monitors com Guillem, com Marraí, com Urxanet, que jugaran la partida estel·lar de festes, i després hi ha xiquets que sí que estan jugant per les diferents escoles, com la del Gemesí i la d'Alcàntera. Després del taller podran jugar una partida més renyida i de més nivell. Vaig a veure si ho parlaran alguns d'ells i que ens expliquen per què els agrada jugar a la pilota. A veure, per així tinc xiquets, tinc xiquetes, vaig a preguntar-li a esta xiqueta, a veure. Hola, com va la partida? Molt bé. A veure, per què t'agrada jugar a la pilota? Pues perquè és un esport que és molt nostre, molt dels valencians, i perquè és un esport també molt noble i m'agrada molt, és molt xulo. Algú de la teva família juga o ha sigut una cosa que tu has tingut inquietud per jugar a la pilota? No, el meu germà juga, però sols jo. Mon pare era un aficionat i m'agradava veure les partides i vaig decidir provar. Molt bé. I bé, jo crec que per acomiadar, jo crec que podem dir, a veure, Eric, vine. A veure, per acomiadar-nos, què és el més important per a jugar a pilota? Les regles. Les regles. Per exemple, digues una per acomiadar-nos. Que no te toque ni el braç ni el cap. Doncs ahí queda això, la primera regla. Anem a veure si ens introduïm un poquet en la pilota i després vos contaré.